Més d'un milió de clavellons estan a punt per a ser collits. Pintaran de taronja i llima l'Albereda de València este diumenge durant la batalla de flors que tancarà la gran fira de juliol. Avui visitem els camps de la comarca de l'Horta, on creixen aquestes flors. Tot i que no ha sigut el millor any per a la collita, la munició està assegurada. Un mar de flors bicolor creix cada any entre la mar i l'asfalt d'Alboraya. Fa 3 generacions que la família de Miguel les cultiva. La destinació, única i exclusivament, la batalla de diumenge. 35 fanecaes que són un privilegi, però alhora una responsabilitat. La portem més de 100 anys, esta varietat, en la família. Entonces no n'hi ha. D'esta clavelló se planta en jardins, però més xicotet, la flor més xicoteta. Això no és comercial, però nosaltres l'aguantem per la batalla de flors. Enguany no ha sigut ni de bon tros el millor any meteorològicament parlant. A la setmana de plantar patiren una dana i l'onada de calor dels últims dies també li ha llevat la son a Miguel. El clavelló vol calor, sí, però que siga regular durant tot el creixement. Clar, enguany també ha sigut un any molt fotut perquè no ha fet calor pràcticament fins ara a última hora. I a damunt ara a última hora resulta que ha sigut un fort, no ha sigut calor. Tot i això assegura que 1.200.000 clavellons taronja i llima ja tenen els requisits per a la batalla. Mira, Montse, este serà la flor ideal per collir, perquè és que mira que esponjosa està i té un tamany per lo menos de 5 centímetres o 6, ideal. Per tirar no fa mal i és espectacular. Mig centenar de persones començaran a collir-los a final de setmana perquè arriben el més frescos possible. 3 trailers els portaran a l'Albereda de València per a ser la munició de l'única batalla que no sap de violència.